I a hores d'ara se celebra la comissió informativa prèvia al ple extraordinari de demà sobre Sant Bordoi, on en principi s'aprovarà la llicència per fer-hi habitatges de protecció oficial. Els tècnics municipals ja han donat el vistiplau sempre que se solucionin un seguit de deficiències. El PP ja ha anunciat que hi votarà en contra i falta saber si UEMA mantindrà el suport que ha manifestat inicialment el projecte.